Hola, bones, soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim a la zona de Pericot. Si em voleu acompanyar, començarem per la primera habitació. El pis està totalment equipat, és un pis encarat per estudiants, com veieu amb el seu armari, el seu llit. Llavors a la part del rebedor ens porta directament a lo que és la cuina, amb tots els electrodomèstics incorporats, nevera, rentaplats, rentadora, vitroceràmica. I llavors passarem directament al que és el menjador, que des de la cuina comunica. Com veieu, és un menjador molt ampli, amb llar de foc, calefacció a gas tenim en aquest pis, i llavors també disposa d'aire condicionat amb bomba de calor. Està totalment equipat. Llavors passarem a lo que és la zona de nit, amb els banys i les altres habitacions. Aquí tenim una de les habitacions individuals, amb armari empotrat. El pis disposa de 4 habitacions, les quals n'hi ha 3 de dobles i una d'individual. Com ja us he comentat, estan totes amoblades, totes equipades. Aquesta també amb el seu armari empotrat. Aquí tenim el primer bany, amb banyera. I aquí tenim l'última habitació amb els seus armaris empotrats a l'entrada, el seu bany amb plat de dutxa i l'habitació doble, que com veieu té una sortida amb una gran terrassa, que això és molt d'agrair actualment. Amb unes vistes amb una placeta. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en trucar a l'Espígol. Moltes gràcies.